Hola a tots, nou vídeo avui al canal. Avui ens toca treballar una miqueta. Anem a posar el rec per degoteig. Així que va, anem. Bé, realment la feina ja està feta. L'únic que us volia explicar és com l'he fet la instal·lació i per què. Així comencem amb l'eixida d'aigua. Aquest és un regulador de pressió zero, vull dir, no necessita pressió. El tanc d'aigua sempre està obert i ell obre i tanca quan jo li dic. Si tenim este primer seria la freqüència en la que volen que regui. Per exemple, cada hora, cada 2, cada 3, cada 12 hores, cada 24, cada 72, cada setmana. I baix seria el temps en el qual està obert, des d'un minut fins a 120 minuts, o sempre obert. Jo per ara el que volia fer és que estiguera uns 2 o 3 minuts i que tinguera una freqüència de 24 hores, una volta al dia. Anirem mirant. Tenim la primera eixida, que la bifurquem en dos. Una que se'n va cap a aquells bancals i l'altra bifurcació que ve recte fins avall. La idea és que amb aquest sistema puc anar afegint línies. Per exemple, si jo volguera fer una línia d'alls així, només tindria que des d'ací obrir el tub i que correguera hasta allà, hasta el final, d'empalmar-los. Com per exemple així. Així l'any que ve igual plante més coses, no moltes més, però dins del que són els bancals faria una línia des d'ahí fins ací, que anarà per ací fins ahí. I el mateix puc fer amb els altres. Anar enganxant files. Així, per exemple, en vez d'una línia en he fet dos, perquè ahí tenim cebes i la línia de tomàquets. I el que he fet també és, com veieu, anar enganxant i empalmant una línia amb l'altra. Així, si falla una, sempre pot tirar l'aigua per un altre costat. I evitar així que ens quedem alguna planta sense regar. Anem a fer un repàs també del que hem plantat. Així hi ha 4 calabassetes de 40 dies. Així he plantat 4 tomàquets i 3 cebes. Així igual, 4 tomàquets i les 4 cebes. Igual, així. 4 tomàquets, 3 cebes. Continuem en este bancal que he posat 3 cogombres. Així 3 més. Així he plantat albergínies. I comencem amb les bajoques.
Aquestes són les de 4 canto. Aquestes són de fregir, d'enrastrar. I així hi ha 2 cogombres més. I per últim, carabasses. A veurem este any com se'ns donen les carabasses. Per cert, aquestes 4 tomàqueres, la varietat, aquestes 2 primeres són òptima i les altres són perezosa. Aquestes 4 són valencianes i aquestes 4 són de la varietat Robi. També aquesta setmana plantaré així. Volia plantar 4 bajoques d'estes de picants, són els ditets, que diuen, i així ja completem per aquesta temporada tot el bancal. Doncs ja estaria el vídeo d'avui. Per fi hem tornat a començar a plantar així al bancalet. Ja feia un any ja que no plantàvem res i teníem moltes ganes. La veritat és que estem així en el bancalet, estem encantats perquè veiem que la cosa va tirant cap avant, s'ha parat una miqueta i bé, tindre les gallines, ara tots els bancals elevats que hem aconseguit fer, frenar de terra i veiem que això va anar. A més, també m'agradaria parlar-vos un poquet també sobre la piscina, que tenim així, com la tractem i els trossos d'obra que estem fent també, per a completar un poc el canal i espero que aquestes 2 noves corporacions us interessen i crediteu. Així que fins el vídeo de la setmana que ve. Adeu!